Més que res perquè va una mica dirigida als pares, als xiquets, però bàsicament és als pares que estan a les grades, que moltes vegades doncs, poden haver nervis, poden haver crits, i això és el que volem evitar, no? Els camps de futbol avui en dia el que ens interessa és que hi hagi futbol, realment, i que els xiquets disfruten. Gaudir del futbol i erradicar els insults. Aquest és l'objectiu de la campanya Joc Net a la Grada que ha impulsat l'Ajuntament de Tortosa, a la qual s'han adherit diversos clubs de futbol en els seus equips de base. Una de les nostres inquietuds seria aconseguir reduir-la, evidentment, o eliminar-la. Tenim altres objectius, però un d'important és aconseguir que els xiquets ho passin bé i que es dediquen a jugar a futbol. I els pares doncs, vinguin a veure realment un espectacle, que és el que és el futbol. Aquest cap de setmana ja s'han començat a repartir uns díptics informatius adreçats als pares sobre quin és el comportament adequat i com s'han d'actuar les grades per animar els seus fills. Una iniciativa que ha estat molt ben rebuda. És una cosa que es tenia que fer de molt temps. Nosaltres quan érem joves i miràvem i fèiem la partida, els nostres pares ens cridaven, ens ficaven pressió, els insults, i potser si això ho tallem des d'arrel, que som els pares els primers, podem procurar que a poc el futbol deixi de ser un esport que cada cap de setmana hi hagin baralles i hi hagin malentesos. La majoria per culpa dels pares que incitem i excitem els nens i grans a que continuïn fent un futbol que és de fa molts anys però que hem de canviar-lo. Pot ajudar molt perquè el que hem d'ensenyar és els pares. I els pares, per sort o per desgràcia, no ens van ensenyar que insultar, que els pares insultin, que estar sobre el joc d'una manera agressiva no és bo. I aquesta iniciativa el que fa és ensenyar als que estem a casa 24 hores amb els nens que quan jugues a futbol és per divertir-te. Si guanyes, millor, com tots, si no, perquè juguem. Però si et diverteixes sense sentir que insultar, doncs és una cosa que els nens ho han d'aprendre amb qui, amb el reflexe que tenen, que són els pares. I si els pares ho fem, tenim l'esperança que els fills també ho facin. La campanya s'allargarà 4 setmanes més i té com a objectiu prioritari erradicar la violència als camps de futbol, no només en categories base, sinó que vol fer extensible aquesta filosofia en categories superiors i ampliar-la a altres esports.